una altra de les novetats, bueno, novetats, quan va sortir el reglament, l'agència va parlar de, a l'hora d'informar, ara és molt important el tema de la informació als interessats, i evidentment en el nostre cas als pacients, i en un primer moment l'agència va proposar un sistema d'informació per capes, i la llei expressament, bueno, només és un apunt, recull aquest tema de la informació per capes. El que vol dir és que, a veure, potser s'aconsella que el pacient que ve a la nostra consulta i que l'informem de quines són les finalitats, el termini de conservació i tot això li fem per escrit, però sí que és cert que, per exemple, a l'hora de penjar la informació a la nostra web, doncs sí que podem fer el tema d'informar per capes. En quin sentit? Vol dir que la primera capa, en un primer moment, nosaltres posarem la informació bàsica que la llei ens diu que és la identitat del responsable, la finalitat, i bàsicament és la possibilitat d'exercici de drets. Si la nostra empresa fa perfils, efectes de mercadotècnia o tot això, llavors hauríem de posar més coses, però amb aquestes tres, les tres primeres ja hauríem informat bàsicament. Llavors, si la gent vol més informació, es pot posar un link on la gent pot clicar, o no cal que cliqui, podem posar un cartell i dir que pot, per més informació, pot adreçar-se a la recepció del col·legi, a la web, vull dir, per exemple, en el cartell de videovigilància, que si tenim càmeres de seguretat l'haurem d'adaptar, doncs es pot posar. Qui és el responsable? Doncs el responsable serà la persona, doncs no sé, el col·legi de metges, la finalitat, doncs la que sigui, i llavors tot l'exercici de drets, doncs poden anar a la web o a la recepció. Vull dir, tot això és una miqueta el que serien la informació per capes. ¿Vale? Llavors, pel que fa a l'exercici de drets, hi ha el tema de la intervenció del delegat de protecció de dades, que ja ho hem comentat una miqueta, que seria com un mediador previ a la possible reclamació de l'interessat a l'agència. Llavors, també la llei ens diu que, a veure, es podria considerar repetitiu el fet d'alguna persona, doncs ve a la consulta i ens diu, escolta, em pots fer un informe que el necessito? Va, se li fa un informe, perquè quan demanem un informe o ens demanen un informe o la història clínica és un dret d'accés, que ara ho veurem amb més deteniment, doncs si ens ho demanen quatre cops en sis mesos, doncs es podria considerar repetitiu i li podríem dir, escolti, doncs ja li vam donar fa dos mesos, sempre quan no hi hagi hagut algun canvi o alguna causa legítima que així ho justifiqui. Llavors, una altra de les, novetats, que això potser està més pensat pels centres grans, és que si algú ens demana el dret d'accés a la història, doncs si nosaltres podem habilitar mitjançant un sistema remot que la persona pugui accedir, això sí, sempre d'una forma segura i amb totes les mesures de seguretat necessàries, doncs podrem considerar que hem atès el seu dret d'accés. Llavors, un tema important és que a vegades ens pot dir que la gent ens pot exercir el dret de rectificació per modificar les dades que tenim, o el dret de, supressió, que abans era el dret de cancel·lació. Tant en un cas com en un altre, si algú ens demana rectificar aquelles dades, haurem d'agafar i bloquejar aquelles dades que en teoria les modifiquem i no les podrem utilitzar. La llei explica què s'entén per bloqueig, que és el que hem posat aquí. El bloqueig significa que nosaltres no podem fer cap ús, incloent la visualització, és a dir, que no la podríem ni consultar, i això és el que s'anomena el dret de bloqueig de les dades. De vegades, per temes informàtics, potser és un tema que és, no és possible bloquejar-les, doncs haurem de deixar constància de que potser hem fet una còpia de seguretat, però haurem de deixar fer i deixar constància de que ho hem fet d'aquesta manera, per si algú ens demana de que no li hem bloquejat degudament les dades. I el mateix passaria amb les dades de supressió, però compte que amb les dades de supressió hem de tenir en compte que estem parlant bàsicament d'una història clínica, i llavors aquí entren altres temes que ara ens comentarà la Mercedes.